Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui estem aquí a Castellar del Vallès, al meu poble. Hola Lucas. I estem veient la cabalgata dels Reis i espereu que us agradi el vídeo i això, bones festes. Està la guai i està ben content, sempre bona cara tota la gent. Els tres reis arriben a ciutat. Ja saps que has de fer, t'has de portar bé, tot el que tu fas ho saben molt bé. Els tres reis arriben a ciutat. Està ben content, sempre bona cara tota la gent. Els tres reis arriben a ciutat. Prepara la paella, l'aigua pels camells, torrons i mistela que estaran contents. Els tres reis arriben a ciutat. Si ets bon minyó, aturen regals, ells pensen en tots, en petits i grans. Els tres reis arriben a ciutat. Et veuen mentre dorms, també si estàs despert. Ho saben tot de tu, saben tot el que estàs fent. Que l'està la guai i està ben content, sempre bona cara amb tota la gent. Els tres reis
Venen els Reis Mags. Mireu. Aquí. Hola, que hi ha molts regals. I la M, mira on està. I la Emma té molts regals? S'ha cremat, s'ha portat. Genial, que han portat un regalo supergran. Molt bé. I tu com t'has portat, tu? Molt bé. T'has portat superbé? Molt bé. Portaran molts regals. Ah, ja.